El Cerdanyola Futbol Club deixa escapar 3 punts de Fontetes contra un Sabadell B molt treballador que ha estat superior en la majoria de trams del partit. Els de Toni Carrillo han sabut reaccionar a un gol inicial dels arlequinats, però els visitants han anotat el definitiu 1-2 en una desafortunada acció per a Del Río i comptant amb un home menys al camp. Després d'uns 15 minuts de tanteig inicial, els locals han estat els primers en avisar en una jugada individual de Daisuke que s'entrebancava sol dins l'àrea. Pocs minuts després era Oriol Molins qui gaudia d'una doble oportunitat. Primer rematava el cos del porter i de segones enviava de cap l'esfèrica per sobre el travesser. Després provava des de fora de l'àrea una vaselina que li marxava alta. 2 minuts després el Sabadell B anotava el primer gol del partit en una acció conjunta que rematava des de dins l'àrea Max Marcet. A partir del gol els arlequinats s'han fet forts, aprofitant la velocitat i les jugades de contraatac. El 29 ho tornaven a provar en una jugada en banda dreta d'Aliaga, que disparava un xut creuat que marxava fregant el pal. A la següent jugada, Daisuke cedia a Aitor Torres, que xutava potent però blocava Arnau. A 10 minuts pel final del primer temps, Víctor rematava sol un servei de córner que marxava per poc. Amb l'avantatge per la mínima al marcador pels visitants, s'arribava al descans. A la represa ha estat el Cerdanyola qui ha sortit disposat a fer-se amb el partit. Al 46, Àlex Alba provava una xilena que no tocava pilota, rematava de nou el Cerdanyola i al rebuig arribava Juli, que disparava des de fora de l'àrea molt desviat. El partit ha viscut la seva màxima intensitat durant aquesta segona part, tot i que sense opcions clares. Al 67, Adagi servia una esfèrica de banda i la penjava per Àlex Alba, que rematava de cap a fora. 2 minuts després i a pilota parada, el Cerdanyola Futbol Club empatava el partit en un servei de córner de Daisuke que Mario Roque enviava al fons de la xarxa. Instants després, Aliaga tornava a gaudir d'una oportunitat clara pels visitants que enviava fora. Una nova contra del Sabadell aportava perill a l'àrea de Dani Del Río, però s'interposava Juli, que rebia falta i frenava l'atac. Al 80, Àlex Alba servia una falta a camp propi que penjava a l'àrea i Dani Martí de cap l'enviava per sobre el travesser. A la següent jugada, el Sabadell es quedava amb un home menys per l'expulsió per doble groga de Sergio. A la mateixa jugada, l'àrbitre ensenyaria la vermella també al míster arlequinat. Tot i la inferioritat numèrica, la intensitat dels joves arlequinats els tornaven a posar al partit al minut 88, amb el gol de Víctor, on la pilota jugava una mala passada de Dani Del Río que no podia evitar el definitiu 1-2.